Hola a tots i totes, sóc el Pare Noel i tinc un missatge per a donar-vos. He estat repassant la llista dels xiquets, dels meus xiquets, i enguany no n'hi ha ningú que s'hagi portat bé. A veure, llegiré només els primers. Nerkel, el primer és Nerkel, òbviament, no? Sabeu què vull dir, no? Nerkel, sí. Segon, el senyor Botín, que té més milions que cara. I per últim, Justin Bieber, era evident que era Justin Bieber. Bé, jo, el Pare Noel, estic molt indignat i per això faig un crit a l'artivisme. Així que tu, vine a la meua jornada d'utòpics idealistes ingenus i junts acabem amb el capitalisme i el consumisme. Sí. Vine. Molt bé, i ara unes posturetes del Pare Noel. Oh! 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 Oh, oh, oh. Ai, oi. A veure, estic una mica millor de corazón. Molt bé, vinga va, continuem. Molt bé, i per últim vull regalar-vos un poema de creació pròpia que es diu El Pol Nord. El Pol Nord és un lloc fred i és la casa del Pare Noel. Tinc pingüins, ossos i gel, i també un séquit de donyets que van de verd. El Pol Nord és un lloc fred i és la casa del Pare Noel. ¡Al correr! Cae la noche sobre la ciudad, estrellas y luna. Me van a pillar, no necesito nada, es real que esta vida es para disfrutar. No me gusta. Enhorabuena, personal. Por haber cambiado de oficio y dedicarte ahora a otras cosas. Y me gusta que te haya gustado este lugar para llevar a cabo tus fechorías. ¡Oh, oh, oh! ¡Oh, oh, oh!